Aquest any, que celebrem el 700 aniversari de la mort de Ramon Llull, la Universitat Pompeu Fabra doncs, es vol afegir també a un seguit d'actes, començant per la instal·lació de l'escultura de l'artista empordanès Alfons Alzamora sobre l'escala de manteniment. L'escala de manteniment representa el sistema de les ciències, de la divisió de les ciències i dels sabers de Ramon Llull. L'escala de manteniment té 8 esglaons, cada un dels quals representa un nivell d'espiritualitat concret, des de la pedra, la flama, fins a Déu, que seria l'últim. És una escala de perfecció. Va ser fàcil per mi ficar-me al món de Llull perquè ell considerava que el cub, l'esfera i la piràmide representaven veritats essencials. I havia arribat a la mateixa conclusió d'una manera molt més, evidentment, molt més plàstica, però em va ser molt fàcil encaixar en aquest discurs. S'ha de venir a veure la Fundació de l'Art perquè explicar-ho queda curt, perquè un cub, al principi, tothom sap el que és, però els cubs, com els posa l'artista, és diferent. Avui en dia, la universitat nostra, una universitat moderna, que vol doncs, trobar el diàleg entre les arts i les diferents disciplines, han de tenir, d'alguna manera, la petjada de Ramon Llull. No? I em penso que el vincle de les diferents ciències amb les arts, en aquest sentit, ha de ser molt significatiu. Jo crec que la curiositat infinita, però també una visió absolutament universal, junt a un compromís amb les ganes de treballar permanent, doncs van fer de Llull un home extraordinari i fan de les universitats que apliquen aquests valors també unes grans universitats.